ràfegues de vent de més de 75 km per hora i les Balears en avís groc per fenòmens costaners. Així ha començat aquest primer dilluns de l'any a les Illes. El temporal de ponent no ha provocat encara cancel·lacions marítimes, tot i que l'alçària de les ones, especialment entre Eivissa i Formentera i el nord-est de Mallorca. S'ha retardat, però, unes hores la sortida del primer trajecte entre Ciutadella i Alcúdia. Bon dia. Mala mà meteorològica i també aigües remogudes en matèria política després de la negativa de la CUP a investir Artur Mas com a president de la Generalitat Catalana. Ara, l'escenari més probable és el d'unes altres eleccions previstes per al primer diumenge de març. El Parlament català ja ha rebutjat la celebració d'un ple d'investidura aquesta mateixa setmana. Convergència Democràtica i Esquerra Republicana, integrants de la coalició Junts pel Sí, reuneixen per separat les seves executives. Insisteixen que el seu candidat és Artur Mas, però forces com la CUP o Catalunya Sí que es Pot demanen que es desbloquegi la formació d'un govern sense Mas i amb els partits partidaris del procés constituent. Es posa damunt la taula el nom del republicà Oriol Junqueras com a alternativa a Mas. El president en funcions ha dit avui que no farà cap pas enrere. Des de les Balears, els partits polítics estan també dividits sobre aquesta qüestió. Mentre Podem demana un candidat alternatiu per poder formar govern, el PP i Ciutadans asseguren que el millor escenari són unes noves eleccions per fer enrere el radicalisme. D'altra banda, avui, 4 de gener, és el primer dia des de fa 3 anys en què renovar o sol·licitar la targeta sanitària és gratuït a les Balears. Des d'avui ja no s'han de pagar els 8,43 € per aquest document que permet accedir a tots els serveis de la sanitat pública. Durant els 3 anys d'aplicació de la taxa, el govern va recaptar 8 milions d'euros. Ara, els actuals gestors de l'IB Salut ho qualifiquen d'abusiu. Els usuaris han demanat cita prèvia al seu PAC. És l'únic tràmit per sol·licitar aquest document. Satisfacció entre el petit i mitjà comerç per la campanya de Nadal d'enguany. Diuen que les vendes s'han incrementat entre un 2 i un 3% i també han pujat les contractacions. Avui al carrer ja es poden trobar descomptes de fins al 50%. Els comerciants esperen que les rebaixes del gener també siguin positives, tot i que la roba d'abric és difícil de vendre per mor de la manca de fred. Tràgic accident a una finca de la carretera de Muro, a Mallorca. Un home de 47 anys ha mort després que li caigués al damunt una caixa de 150 quilos de pes que transportava amb un tractor. La Guàrdia Civil investiga les causes del succés que ha ocorregut a primera hora d'avui matí. Un terratrèmol de 6,7 graus en l'escala de Richter sacseja l'Índia i deixa al banc 6 morts i centenars de ferits. El sisme s'ha produït al nord del país, en la frontera amb Myanmar, i ha destrossat nombrosos edificis i fins i tot un hospital. Sortosament, encara trobant cada dia motius per somriure. Avui s'han presentat les cavalcades dels Reis d'Orient, d'Eivissa i Mahó i han pogut fer una espipallada de com aniran a Inca i a Pòrtol, a Marratxí. Per arreu de les illes ja estan preparades les carrosses que sortiran demà al carrer per acompanyar els Reis d'Orient. Ses Majestats desembarquen demà a la tarda als ports de Palma, Mahó i Vila. Els voluntaris de la Creu Roja han recollit també prop de 200 regals per a les famílies més necessitades d'Eivissa. En els esports, bon dia. Avui és un dia clau per al futur immediat del Real Mallorca. Queda només una hora perquè acabi el termini que té l'actual propietat per participar en l'ampliació de capital. No està previst que Utzclassen ni acudesqui, i serà quan Robert Sarver injectarà quasi 21 milions d'euros a l'entitat per tenir-ne el control. Per a les 3 estan citats els consellers a Sant Moix i per a les 8 del vespre està convocada la Junta d'Accionistes. A segona B, aquesta és la cara de pomes agres que avui tenia l'entrenament de l'Atlètic Balears, Cristian Zigue. Una sessió a la qual ja ha participat el darrer fitxatge, Bruno Herrero. A primera, més pressió encara per a Rafa Benítez, molt qüestionat. Després d'empatar 2 a nit passada, més talla contra el València. El Real Madrid no acusa la distància amb el Barça, mentre que a l'Atlètic de Madrid se li escapa una mica. I a tercera, el Mallorca ve, goleja i recupera el lideratge. En bàsquet, meritòria remuntada de 14 punts del Palma Air Europa a la pista del Navarra per aconseguir una victòria clau. I també el Palma Futsal obté un important triomf a la pista del Burela de Lugo, fet que li permet ser quart i fregar la tercera plaça.